Això no és res, aquesta. Ja està, no? Sí. Oh, per això en diuen la pujada de l'infern. No, ja. No sé per què. Va, aquesta. Va, anem. Em va la bici enrere. Una pedra. Va, que estoy cansat. ¿Tú te crees? Mira la Laura, como se pone al lado del pera viene sobrada. Tira, tira. Me queda un tros. Es un descansito. Bueno, ara torna a vindre pujada, eh? Posa el plat petit, ja. Estic equilibri. Patrín.
Ja estem arribant a la font. Joder. Però a vosaltres no us agraden les pujades fortes? Sí, no? Potser que el cop d'aclatir, com que no tinc gaire força a les cames, Ja. si no tiro me quedo clara. No, força sí que en tens. A veure si en tens. Una font aquí? Aigua, aigua! Mira agua. És la font? Sí. A la dreta, última pujada. Última. A la dreta, a la dreta. Ja, ja. Per pujar se n'aniria, l'última? Sí, 100 metres. Sant Elias, per fin. Ja ho sabies, eh? Eso. Ja hem arribat. Ah, ja! Se queda aquí la bici. Trobem un racó, ja. Ojo, ara sale el sol. Madre que lo parió. Sé que la... No, no me pillan ninguno. Mira que he dejado el cargamento en el coche. El coche de que sí.